doncs això, o sigui, en aquella vegada es va aconseguir primer doncs, sortir una mica doncs, amb el cara alta, perquè si ens volíem donar a 40, doncs vam sortir amb 70. I llavors doncs, també vam aconseguir durant uns 5 o 6 anys més doncs, que haguessin 500 treballadors, o sigui, 900 tots al carrer. I creus que val la pena? No va valdre la pena. Home, la pena no va valdre perquè no perdre tots els postos de treball, no? No hi havia el